tots a la nostra Festa Major, un any més. Bé, aquest any mireu quin escenari que tenim més ple, vermell i negre. Són els nostres diables del Plat de l'Infern que celebren 10 anys. És una entitat que ha fet 10 anys, són molts anys, per una entitat formada per gent jove. Jo destacaria d'aquesta entitat que diria que des del començament que van néixer, que han estat implicats en moltes festes del poble, pràcticament totes, però a la Festa Major no hi han faltat mai. Per tant, avui els protagonistes són ells, són qui faran aquest pregó, i us demano a tots un fort aplaudiment per aquest desè aniversari que celebren i encoratjar-los a que no parin, no parin, no parin. Moltes gràcies, diables del Plat de l'Infern. Benvolguts corregencs i corregenques, aquest any la nostra entitat, els Diables del Plat de l'Infern, fa 10 anys. El nostre aniversari va ser el 25 de març, però nosaltres volíem celebrar-ho fent el millor que sabem fer, un correfoc. I ho volíem celebrar a casa nostra, a Porreig, i el dia de la Festa Major. Els Diables van néixer quan un grup d'amics es van il·lusionar per crear una colla a l'entorn del foc. L'entitat es va consolidar fins a tenir més d'uns 50 membres actius, que es desplaçaven per diferents punts de la comarca i de Catalunya, fent correfocs. A més, uns quants dels Diables van crear un grup de percussió, els Percus, que han acompanyat els Diables en tot aquest viatge il·lusionant. Arribar 10 anys d'una entitat no és fàcil. Aquests anys ens han regalat moments de tot. De nervis i de tensió cada Festa Major que plovia bots i barrals i ja teníem tots els carrers plens de petards. D'alegries i experiències inoblidables, com quan vam anar representants dels Diables a l'Aplec de la Cultura Catalana a Cracòvia. Aquell dia també vam fer més gran Porreig, traslladar una de les seves entitats a Polònia. També quan va néixer dels Diables l'espectacle Porreig, l'herència de Guillem de Berguedà als Templers. Un espectacle que va unir el teixit social de Porreig i va convertir-se en l'acte central de la Festa Major. Ara, però, els Diables hem crescut i com tothom que es fa gran, toca cuidar-se. Però jo podem dir que estem molt contents de tot el que hem aconseguit, per tal de continuar treballant perquè l'entitat segueixi viva. Per això, convidem a tothom a sortir al carrer, a unir-se a la nostra entitat i a fer d'aquest poble una part de tots. Però sobretot, convidem a seguir el correfoc i que gaudiu amb nosaltres. Heu vist que hi ha un nou gegant plantat aquí a la plaça, cap allà on van amb les bengales. I que en diferents llocs del poble hi ha unes estranyes petjades d'un animal desconegut. Segur que us haureu preguntat què és el que es prepara, a més de la Festa Major. Avui sabreu quina història s'amaga darrere aquests misteris. Per últim, ens queda dir-vos que esperem que aquesta sigui una bona Festa Major de tots i per tothom. Donar les gràcies també a la colla del Drac de Reus que ens acompanyen en aquest aniversari dels Diables. Desitjar... Desitjar-vos a tots una bona Festa Major i espero que tothom hi trobi un acte que li agradi en un moment o altre, que passem una bona Festa Major. I ara, cada any solem donar un petit obsequi a la persona o l'entitat que fa el pregó. Doncs anem a fer l'obsequi als Diables del Plat de l'Infern i desitjar-los que tinguin molts anys de durada i un bon correfoc. I moltes gràcies per haver fet el pregó i tot això que fareu ara. Gràcies. Situem a Porreig fa molts i molts anys, uns 500 si contem les llunes plenes. Era una nit de tempesta, el cel fosc s'il·luminava amb els llampecs que queia enrere la senyera i tronava molt, molt fort.
sentien els animals cridar i la gent s'anava refugiant a les seves cases. Els carrers van quedar deserts. Sota el pont de Periques hi havia prou una presència. Gegant, robust, verd i espantós. Era un drac i s'estava banyant sota la llum de la lluna. El que semblava una tempesta era alguna cosa diferent. El que semblaven trons eren els passos del drac que destrossava tot el que trobava al seu pas. Mort de gana, va començar a menjar-se tot el bestiar dels horts del voltant i així va anar-se acostant al centre del poble. Encara que espantats, van reaccionar com a bons porratxencs i sabent que el que feia passar la gana era un bon tros de carn, van anar donant tots els seus animals al drac. Aquest, però, mai no en tenia prou i els pobres porratxencs van acabar donant-li fins i tot els animals més preuats, els cavalls. Així van passar unes setmanes, fins que la fera es va calmar. El sol va començar a sortir i semblava que la calma havia arribat al nostre poble. Els porratxencs, espantats que nasqués un altre drac, van amagar l'ou sota una cova i van jurar i perjurar que cap nouvingut sabria mai de la seva presència.
Thank you.